Sabies que el mallorquí Abraham Cresques, al segle XIV, va elaborar un atles amb les històries que duien els mariners a la nostra illa? Com han fet sempre els mariners, tu també pots recopilar històries d'altres mars. A l'estiu, demana al veïnat o veïnada de Tavaiola com són les aigües del seu país. És una porta al món i una manera molt diferent de viure a la platja.